Moltes gràcies als dos per venir. En aquests diàlegs que estem fent així molt de petit format, ja ho veieu. I vam començar fet el mes de gener, és a dir, ens portem uns quants ja, ho veureu, a partir d'allà desplegar una miqueta tot això. I per tant, tema a tema, anar parlant amb persones que esteu vinculades al teixit social, al món associatiu, a la recerca acadèmica, etc. I anar veient una miqueta quins poden ser els grans elements d'agenda de futur en cadascun d'aquests temes. Més que anar revisant el que s'ha fet o l'acció de govern, etc. I ara, l'any 2011 hi ha unes eleccions, haurem de traduir tota una sèrie d'idees i de perspectives en uns compromisos de futur. En tot cas, el que estem fent és intentar compartir amb la gent que està vinculada a determinats temes que per nosaltres han de configurar un projecte de futur per Barcelona, quins són en aquests moments aquells neguits, preocupacions, temes que poden anar configurant compromisos de futur. Ho hem fet amb el món de la cultura, amb urbanisme, amb habitatge, amb mobilitat, amb joves, amb LGTB, i ens semblava que un dels temes que volíem situar molt en aquesta agenda de diàlegs era pau i drets humans, dues coses interrelacionades però diferents. Sobretot perquè nosaltres sempre hem situat el tema de la ciutat dels drets i l'aportació de Barcelona a les polítiques públiques de pau com uns temes que per nosaltres sí que configuren un model de ciutat, i que segurament les grans decisions i les grans polítiques es prenen més enllà de l'àmbit local i dels espais de proximitat, però que reivindiquem clarament el paper de les ciutats i per tant de Barcelona com una ciutat de drets i com una ciutat que aporta a la cultura de la pau. I per tant, un dels temes que ens agradaria que hi fos i que hi fos amb un discurs, amb unes propostes, per això no el volíem deixar passar i volíem compartir-ho amb vosaltres. Tenint en compte que és un tema que és veritat que no té, o almenys jo tinc una miqueta la sensació que no té una agenda local molt consolidada i molt definida, sinó que es van fent coses, que a Barcelona, sobretot en matèria de drets humans, el fet que existeixi la regidoria de drets civils, que s'estiguin tirant endavant el mateix observatori dels drets humans o la carta de ciutadania, va configurant una certa agenda. M'agradaria una miqueta com ho veieu això, però que després hi ha altres temes de drets humans que tenen expressió a la ciutat encara que tenim poca capacitat de decisió. L'altre dia va morir el noi aquest marroquí en el centre d'internament d'estrangers. Per tant, la situació de les persones sense papers a la ciutat i l'existència d'un espai d'altíssim risc de vulneració dels drets humans com és el CIE de Zona Franca, encara que no tinguem capacitat de decisió, passa a Barcelona, està a Barcelona. Per tant, també ens agradaria veure quin és el posicionament que hem de tenir des del govern local més enllà de reaccionar quan passen coses com la que va passar l'altre dia en matèria de drets humans. I en matèria de pau, aquest mandat a Barcelona durant un temps va venir molt centrat pel tot el tema desafortunat del centre de la pau del Castell de Montjuïc, que com sabeu, aquesta és una idea que nosaltres sempre havíem dit sí a la cessió incondicional del Castell de Montjuïc, sí a un centre de la pau, però no condicionat a un consorci presidit pel Ministeri de Defensa. I sabeu que finalment no ens hem sortit, diguem-ne que no està fet el consorci perquè el govern de la Generalitat encara té encallat la part que li toca dels estatuts, i nosaltres la part municipal no ens vam sortir, i finalment el plenari de l'Ajuntament va aprovar això amb una majoria PSC-PP configurada només al voltant de l'acord que hi fos defensa, diguem-ne, perquè ja em diràs tu al voltant de quin altre acord es pot configurar una majoria PSC-PP en matèria de pau, només amb la presència de defensa, que era precisament el que a nosaltres ens semblava que no tenia sentit, que havia de ser un centre de la pau configurat molt més al voltant dels valors construïts pel teixit social de cultura de la pau i no de la visió de la pau que té la llei de seguretat nacional o la visió del Ministeri de Defensa. Per tant, va ser aquest tema desafortunat del que no vam aconseguir res. I a part d'això, poques altres coses rellevants han passat en clau de política local en matèria de política de pau en aquest mandat. No sé, això era una miqueta la introducció, i aquí el que us demanaria, si voleu, és que comencem, no sé, per qualsevol dels temes, si voleu, per drets humans, comencem.